és que això, aquest recital de les nostres poetes d'enguany, és especial perquè, a més de, com tots els anys, convidar a veus de dones, tenim la presentació del llibre on les participants, on totes les participants dels 3 anys anteriors han publicat un dels poemes que llegiren en els seus respectius anys. Jo no tinc memòria. Dia rere dia oblide la crònica d'esta eixuta llacre d'acronia i vaig perdent-me en la selva oscura, tossuda del present, com un diari. M'afanya a recobrar els mots ja dits, amics perduts en un sender i ahir, aquella que vaig ser abans d'avui. I no sé com, sense amor i mor, en un terrat eixorc de calendari, tota la humitat dels ulls, les aigües que ens cobriren els sentits, tanta mar promesa que apenes he solcat, el rastre adolorit de cada una de les pluges torrencials. Es diu Ragtime Manotropo HJB. Sac de gemecs, mec, menja dels miols, els plors, els dols, l'arca de Noé, cuscús teca i tec, engura el mal, el greuge, el plan, platerets, carmanyoles, estimbals. Però si el dia rere dia encartes car, en un ris-ras despulla l'Estellot, fes-te un araquiri per compassió, sacseja cap de trons, treu-te el gec, es posa en un sopols la xepa que te trepa trompellot, fes-te un tip de trips, estripa un striptease i dus fora de tu l'embull que t'engalipa, por de punts, glob de grups, pom de punts, mot de muts, foll de fulls. Aquest és de l'any 97, es diu Viatge. Els peixos sorpresos canten les teues plantes, enmig del viatge un horitzó coral, la passió que vibra al plexe solar, cada diminut ocell posat sobre el teu muscle, cada mirada suspesa surant, enmig d'aquest impensat viatge, com un regal deixat sobre l'història. Tu, que pensaves que el món s'havia ensorrat, nit el tremolant, cada pas un nou alet en pell, cada dita que s'aventura arran de pell, la teua altura, i jo, que recorde volar, reprenc les ales, enmig del viatge present, la dona de les illes canta. Aquest és de l'any 2010 i es diu Nut, que és una dea egípcia. Si coneixeu el mite de Nut, és un dels que fonamenten l'univers. Dea de la nit, ets tu qui te'n passes el sol cada hora baixa. El cel és el teu úter profund i allà al més fons balla la lluna, com un petit reflex des de la cova intacta. En la foscor tots són dins el teu cos golafre, estels sols que malden per tocar-se, i abans que s'esdevinga, trenques el ter, esclates l'estel en mil aigües, el flux del dia nadó, des del teu ventre ansiós, ja per menjar-te el de nou en el capvespre. I ara, aquest és l'any d'Asler i és un pamflet. Es diu Plantem senyores. Reguerons m'empalten des que vaig néixer. M'encalcen focs, cèrcols, molts fronts oberts contra una paret que em fa vulnerable. M'obliguen a dur el meu sexe com un estendard irisat, a enfrontar-me cada jornada contra la seva mirada cosificant. M'obliguen a plantar la meva edat cada dia amb un estendard de plecs que no s'amaga i a desplegar les 4 barres estelada cada dia en aquest forcejament de voler continuar sent contra els paparres de ponent. Per això, contra la por, plantem senyeres front als patrons botiflers, als patrons d'arreu, que ens xuclen la sang parasitant-nos. Fem plantació d'un bosc que va creixent contra tot allò que vol anorrear-nos, senyeres grisades, liles, estelades, pirates, incendiàries, un bosc atapeït perquè els voltors no puguen penetrar-nos i que a la fi, feliç, se'ls enduga el corrent com un molt fertilitzant guano. Ja per acabar, és un pamflet, és el vessant civil. Ja per acabar, aquest és de l'any passat i es diu Març. M'escarràs en una pluja d'idees dins el meu caos ofert.
al vell mig de l'hivern. Aviat mudaré de pell com les colobres i em veuràs, amiga d'ulls blaus pregons, trepitjar-te de nou l'arena acollidora, demanar-te guaret i treva. Dóna'm, sisplau, un altre cop de mà, un nou atxar terrabastall que ens saxe la polsegera, i ballaré per tu i per les dues, bessones de la sort i la dissort a la vorera, mentre creuen el tal del cel estels fugaços. I em va recomanar, em va dir, no la coneixes? Es diu Verónica Paulix. L'acaben de publicar, traduïda del portuguès, bueno, ella és brasilera, en una versió brasilera i catalana, traduïda per Joan Navarro. I me va encisar aquesta dona, us lliig, n'hi ha de tot, poemes molt llargs i alguns breus, us lliig 3 per no allargar-ho massa. Aquest es diu Focus. Just ara que més de la meitat de la humanitat ha decidit viure en ciutats, jo n'he desistit. La setmana passada em vaig mudar en un tancar i obrir d'ulls a un poble petit. De la casa fins a la platja hi ha 300 passos entre arbres i un bosc de moreres. Només a vegades hi ha turistes. En general, la vida transcorre tranquil·la. Escola, biblioteca, mercat, fleca, merceria, farmàcia, papereria, cinema i un cafè. El que no trobo aquí ho trobo en un poble a la vora, on arribo en bicicleta sense problemes. Amb això de no viure ja a la ciutat, se m'ha reunit l'ansietat que em generava el fet de no aprofitar aquests avantatges de la vida urbana. Teatres, museus, shows, parcs, multituds. Tinc més temps per fer un cafè al porxo del davant, escoltar els ocells de l'hort, preparar el menjar, fer pa, veig la mar, el sol, el vent. En la vida poc pot ser molt, molt pot ser no res. Ara, per exemple, la petita veïna, que és pèl-roja i tunga, bufa bombolles de sabó en el paisatge. Em fa un senyal i somriu. Contemplant el revés. La poesia espanta. El que seria pont entre una vida i una altra és de un tancar de filferro i fiblons, un fossat. La por de la frase trencada en vers trenca el ritme que el poeta voldria construir. Leluga d'Alícia diu que no li agrada la poesia, però llegeix París i li agrada. Sí, és clar que li agrada la poesia que és allà, ací. Vaig anar a una velada de poesia i de vitralls i escalinates una petita multitud. També tinc por dels poetes, d'aquells que leviten i el seu poema de 3 versos necessita un llibre de 1000 pàgines per aleshores ser entès i tenir ressò. En la llengua que a poc em jostreja pensava cebres, nus, bandades. De vegades una gazela, un elefant fugen i es lliuren al depredador perquè el col·lectiu continuï corrent, creient-se lliure travessant planícies en soroll. L'humà gregari, també un es lliura al pensament de la mort, de la por, de la intensitat de l'alegria. Es lliura a la soledat, a l'amor, a l'espant, al crit. Aquest és més curt, es diu Creation. La criatura descobreix la paraula on cap el món on caben paraules. Quan creix, les paraules són poques per a tant de mot que tenim per dins que tenim per fora. El món és sempre mort. En una llengua desconeguda cal calma perquè cada paraula porti dins seu l'univers i no es trenqui per excés. La lluna, que no cap a la bossa, pot cabre a la retina. Ja per acabar, us dic aquest últim, que es diu Matèria fosca. Mentre m'alegro perquè els dies passaran a ser més llargs, em diuen que el 80% de la matèria de l'univers és matèria fosca. I aquesta matèria, com es dedueix, és fosca, o sigui, invisible, o millor, desconeguda. No se sap de què és feta. Com que no interactua amb la llum, no aconseguim veure-la i només sabem que existeix per la seva acció gravitacional sobre les galàxies, evitant que s'estellin. Sense aquesta matèria fosca, que equival a 5 vegades la massa de tota la massa reunida de totes les galàxies de l'univers observable, l'univers no seria com és i potser ni existiria. Per existir, som foscor. I a més, va ser molt bonic perquè amb la idea de recuperar veus, totes van buscar una dona, una poeta que els agradara i va compartir-la amb nosaltres. Per a que us feu una idea,
Va vindre Maria Josepa Montagut, que va llegir un poema d'Isabel Robles, Mireia Ferrando, que va llegir a Marisol González Felip, Antípoda Chinaski, que va llegir a Isabel García Canet, Berta Espert, que va llegir a Maria Beneito, Iris Almenara a Francisca Aguirre i a Lola Camps, Luzo Rico a Rosa Roig, Cristina Escrivà a Alejandra Soler, La Conilina a Estela Díaz, Mississippi a Teresa Pascual, Gabriela Pavinsky a Mercero Dureda, Geno Olmos a Rosa Serrano i Carmen Sánchez, tancat el cercle, a Maria Josepa Montagut. Vaig a recitar una poesia d'Alba Fluixà. Es diu De carn i versos. Desig de carn que engendra versos, d'un desassossec que es treballa amb pincell i renaix i mor entre vapors d'aiguarràs. Taques d'aquarel·la i frecs de llapis, carn de colors i de paraules que construeix músculs de síl·labes i tons, i de fibres amb cos de negatius, versos de llum que pinten ritmes que són matèria dúctil dels somnis crus, que taquen teles i fustes i totes les degradacions del paper, gestos d'oli que reclamen mirades enceses pel foc del traç del color, línies que parlen en silenci cap a algun punt entre ulls i el cor, crits de carn i versos que exposen la fràgil teoria del meu món. Gràcies. Ara vaig a recitar dos poesies meues. Camí a casa sempre atenta. Quan tenia 12 i segurament quan tinga 30. Tant de bo anar d'un costat a l'altre, tranquil·la i lenta. Actuen com si l'espai no fora també meu. Estaran a la venda? Eixos privilegis que fan que no pugues anar més lluny. Pel carrer m'han assetjat joves i vells, en desembre i en juny. Encara que és el que semblava, no volien practicar per fer-me fills. Ens fan sentir vulnerables i oprimides fins a odiar-nos davant mil espills. No és que m'hagin criat com una princeseta, però si volguera ser-lo m'agradaria caminar sense que m'incomode ixa miradeta. Opina sobre el meu cos, la meva roba no ho diu, és el teu cap que pensa amb el piu. Desigual, rosa, trans o negra, mostrar qui mana perquè no senta que es desintegra la teua masculinitat quan lliure per davant caminer. Si conteste no et queixes, un recull el que sembra. Tocar-te no és un art amb mi davant sense que t'ho demane. Avancem d'ella fins que el cos aguante, però veig que és el dia a dia de moltes. I no és cap rebel·lia demanar un espai segur per a no haver de canviar de dia. No oblides que me tens contenta. Camí a casa vull ser lliure, no valenta. 8 de març. Recorda el feminisme. Demà. Quan arribes a casa i preguntes què hi ha per a dinar. Quan veges eixa samarreta i sense preguntar-te d'on ve la vulgues comprar. A l'entrevista de la feina, quan et pregunten si et vols embarassar i diguen quina roba t'has de posar. I que després sigues tu la que ha de demanar-se la reducció laboral. Recorda el feminisme. Demà. Quan tingues l'oportunitat d'educar, no caigues en els mateixos errors. Tenim memòria per aprendre del passat. Recorda el feminisme. Demà. Pel carrer, quan et costa tranquil·la caminar, no t'oblides d'aquesta sensació. I tampoc mires mal a la dona que porta el hijab. A veure si va ser que volem la llibertat per a totes,
però sols si eres cis, blanca i occidental. Recorda el feminisme, demà. Jo és que passe de la política i ni tan sols què fer amb el teu cos va estar de la teua mà. A la teua mà. Recorda el feminisme, demà. Quan et vinga un impuls de criticar a eixa dona o preguntar per a què et vas a divorciar ara, mamà? Jo soc feminista, em té igual que no em poses a la llista per fer-me escoltar. No vull eixir a la revista, vull canviar les coses que no es veuen a primera vista. Moltes gràcies. El segon any, que va ser l'any 2018, va ser el primer aniversari de que va faltar una amiga i un referent com era Alejandra Soler. Així que decidirem enfocar-lo cap a la seva figura. També ho farem de forma oberta i també es va apuntar molta gent i en vegada de dir que portaren poemes d'altres dones, el que vam fer va ser enfocar-ho d'altra forma. Que portaren poemes, que ja encara que ja els tingueren escrits, que pensaren que encaixaven en la figura d'Alejandra i que li hagueren agradat a ella. I això li ho demanarem a moltes persones que s'havien apuntat i que no coneixien realment a Alejandra Soler, però els van passar alguna informació tal per a que decidiren i triaren entre el que tenien. I va ser molt emotiu perquè a moltes d'aquestes persones que mai la van conèixer, a més d'algunes de les que sí, decidiren que volien escriure un poema especial dedicat a ella. I ese dia, a més de llegir els poemes que ja tenien, llegiren el poema que l'havien escrit a Alejandra. Per nomenar-les, les que van participar van ser Amparo Fernández, Catalina Isis, Cristina Escrivà, Marta Ferrer, Maria Josepa Montagut, Berta Espert, la Conirina, Dalila Eslava, Elsa Moreno, Pep Alfonso, que va llegir versos de Teresa Pascual, i Sara de Miguel. I això, que va ser un dels nostres poetes especial que haguem preferit no fer-lo, però que per les circumstàncies va ser que tocava i va ser molt emotiu. No sé si heu sentit l'últim disc de Miquel Gil, que es diu Geometries. I Geometries, l'última cançó, que és la que es diu Geometries, realment és aquest poema fet cançó, amb un altre discurs. I el poema diu així: el blau és polièdric, el cos és polièdric, el riure és polièdric i el somriure. L'amor és polièdric, el dolor és polièdric, el plaer és polièdric i el goig. Els diners són polièdrics, els llibres són polièdrics, els adeus són polièdrics, les hòsties no. Del poemari a contracor, un poema que parla de les mestres. Mestres, els, les, per a mi són figures, han estat figures fonamentals, en aquest cas és una mestra, però són també les nostres genealogies, les dones de la família, però també les dones que ens ensenyen, que jo crec que són això un far, delicadesa. Les ressonàncies d'allò que no pots anomenar amb serenitat t'aclaparen. Recordes les aules obertes als finestrals, els vàters minúsculs i les cadires blaves, els berenars odiosos de llet sense sucre després del somni feliç a les màquines. Recordes sobre totes les coses les mans de la mestra, Angelina, cordant-te les sabates. Ella et mostrà com fer un nus, l'hauràs de desfer a soles. Tenerissimo questo polvo piegato al desiderio, e sei ancora lì che ti chiedi fino a quando? Tendríssim aquest cos doblegat al desig,
i ets encara allí demanant-te fins quan? L'amant, o breu romanticisme entre línies. Les mans de sempre m'obrin la pell dels llavis i dins, on la carn bat fonda, clares, besos, àcids, i escups amb la força del temps, del desig de no saber-te estrany, i romans amb la dolçor d'una saliva que cou, com l'alè d'un matí de ressaca. Em fas fàstic. Doncs un poema que són també això, les nostres genealogies familiars, les dones de les famílies. Am, que abuelo, no de am. Un mot antic se't clava la pell entre la llum d'imatges nítides, com si fores un coixí, un drap o una faldilla. Unes mans alcen el teu vol insegur des de la terrassa fins a la finestra del segon pis. Tot en equilibri, tot tan insignificant, tot quasi oblidat, com el gest de les mans que busquen amb rapidesa l'am i la corda, que t'ensenyen l'art de la paciència quotidiana i que fan del temps de l'amor el vestit més desitjat. Algú t'ha demanat un am aquest matí d'abril i has sentit que hi ha vides que caben en una sola paraula. I de les dones que us porten, dos en castellà i dos en català. En català començaré per Anna Svir, que és una poeta polonesa de cognom impronunciable, i aquest poema es titula Una dona parla mentre infanta el món. M'obro, m'espandeixo, soc l'amplària, soc allò que dona potència, allò que s'allibera del seu inici mateix, allò que brolla de si mateix. Infanto llutanies que bugen en la llunyania. Del forat del meu ventre en surten territoris. Les meves entranyes. N'esclata un món. Infanto, un mot massa feble. No hi ha mots per a això. Infanto, oceans, inicis, inundacions d'energia, bramulants floriments de floriments, cascades de persistència i canvi. Infanto, el persistent llamp del món. Són una antologia que publica Godall, que es diu Jo soc vosaltres. Són 6 poetes sirians i dins dels 6 poetes sirians hi ha 2 dones. I m'interessa especialment Nisrin Akram Kouni. Jo crec que és de les més joves que hi ha a l'antologia. És original en àrab, traducció al català per Margarida Castells, que és unes traduccions fantàstiques. Arbres. La palmera té un munt de mans, sempre alçades, desitjoses de tocar els estels. Només es distreu quan li collin els dàtils verds. Distesa, sota la garrofera, tabelles i records em cauen damunt. D'on ve tant doncs aquest gust? El pis s'enfila per punjar el cel amb agullons que reclamen llur dret a la tardor. Els qui bastiren nius al cim de l'arbre de l'oblit, qui els va dir que els refilets estaven prohibits? Que jo sigui arbre no vol dir que tu siguis picot. Lligams de culpa són les arrels, arbres esponerosos escrits amb llapis a toc de vers. Preocupats, els poetes, pel destí de l'arbre, maleint les destrals, han talat boscos de dones en cerca de llenya per al vers. Aquest poema és un poema molt dur i m'ha impactat moltíssim quan li vaig escoltar a Juana Castro, que és una poeta de Córdoba. La era. Mi padre y yo dormimos en la era, y la paja nos es lecho de estrellas. Se sienten las culebras cruzar toda la noche los haces de cebada, y ratas como gatos nos roban en el trigo. Me estremezco
y no grito, porque mi padre ronca bebiéndose la luna y en el aire cantan grillos de arena. I per acabar en un altre to, no deixar-vos en El dolor de Juana Castro, La alegría, de María García Zambrano, que és una poeta nascuda a Elx, però que se va anar molt jove amb la família a Madrid i està allà. Aquest llibre està dedicat a la seva filla que va néixer amb una malaltia rara. El poema ja està publicat en El sastre de Apollinaire i de fet es titula La hija. La alegría. Bienvenida a la textura del barro en su materia, esconde el prodigio del mundo, el fulgor, la alegría. Tuya es la tierra de los que ríen. Sí, torne. La alegría. Bienvenida a la textura del barro en su materia, esconde el prodigio del mundo, el fulgor, la alegría. Tuya es la tierra de los que ríen. Gracias, raíz, sonido, sutileza, leve volar del mirlo. Gracias, oxígeno, atmósfera, claridad, falanges sosteniendo lo ingrávido, el secreto. Gracias, hogar, tronco, vicisitudes, blusa anudada a la espera, aquel viejo rum-rum sobre el hambre, la abundancia. Gracias, enigma, páramo, estremecimiento y lo que sostiene el hálito, su voz, la melodía. Gracias, hija, providencia, hija, desaprender el dulce porvenir. Dice, es tiempo para cosechar. Gracias. L'any passat varen vindre Cristina Escrivà, Encarna Sanceloni, Isabel Robles, Rosa Roig, Sara Olivas, Xenia Mulayali i Vicenta Llorca. I precisament d'Encarna Sanceloni hi ha una anècdota que és una tonteria però que a mi em fa molta gràcia, i és que ella es refereix sempre a aquest recital com el recital de les dones dels bastons, perquè sempre acompanyant al cartell i acompanyant també a la portada del llibre està la figura aquesta d'una sufragista anglesa que en vegada d'un pal de golf du un bastó, i a ella la imatge li va fer molta gràcia i per a ella aquest recital s'ha quedat com el recital de les dones dels bastons. Sol llunyà, a l'hora baixa, amb la certesa que a la vida tot és possible, em torna el pes dels dubtes que despulla l'harmonia i tot torna a ser provisional davant la foscor del temps. Què es puc dir als ulls, als llavis davant del mirall de l'àuria? Què li pertany al rostre que es mira? On resta la consciència d'un mateix? On batega l'alè de la coherència, reple d'estacions invisibles, difícils d'entendre, amb el sentit i la raó? En tots els llocs d'aquest país hi ha algú sense nom, sense rostre, sense drets, humillat, ferit, esgarrat per la vida. Només calla la por, l'opressió, el sentiment de dignitat. Només en algun instant intuïa que vivim per crear bells records. En tots els llocs d'aquest país no hi ha algú que m'escolte. Potser comprèn les enrevessades lleis d'aquesta terra, perquè algú es posa a la meua pell que almenys sàpia que és una persona civilitzada. Ningú em respon. El silenci s'enreda en les mancances o barbàries del ser humà. Algú que m'escolte sap que espere respostes, aferrada a aquesta solitud que no m'enterboleix. Mires on mires, el temps es perd
en la foscor intacta. La vida se m'engoleix, sóc jo i ningú més, insubstituïble, deshabitada de certeses. Són l'ombra tan espessa com aquells dies breu d'hivern i amb aquest pes camine el desig inalterable de fondre'm en la set. Aquest espai, color fang. Tinc els ulls cansats. Soc filla d'aquell silenci remot i fred. No tinc res. Sola la il·lusió de crear un horitzó de plecs com una capa espaciosa. Però el pes del dolor m'enfossa l'equilibri i em deixa caure amb una ala trencada, aletejant i quidrant. Aboca el sofriment en l'aire, o tant en l'aire que oblida aquest realment d'ombres. El cor s'estremeix. Qui es pot juzgar la qualitat d'una vida? Només cadascú sap com són de desesperades les circumstàncies. Càlides gotes de sal m'esqueixen el rostre mentre intento desxifrar les errades. No negaré mai l'orgull i la vanitat. Repenja el front sobre el vidre de la finestra, esperant la frescor. Durant anys he estimat la pròpia ignorància per mirar-me sols la pols de les sabates. Malgrat el pes estrany que em fa sentir el temps, improvise, desesperadament, respostes com els cercs a través dels segles. És difícil posar-li nom a la set i a la sal, en les cordes del cor. Una part profunda del meu ser volia ser protegida. Què cal donar o retenir de nosaltres mateixos? Sovint m'hi han arropit. No vull estar condenada a desenvolupar closques resistents. La vida és un camp d'aprenentatges on hem d'anar obrint-se pas sota un sol estelat. A vegades, tanta foscor acumulem que oblidem que més enllà dels ulls hi ha l'alegria de la brisa, el somriure afable en aquella abraçada càlida, protegint la pell. Els anys no es poden descabdellar. Mire la mar i sempre hi ha un espai buit que batega per ser omplit cada alba. Com trobo que este tema de la dona, també m'havia llegit un poema que vaig escriure sobre la dona, realment escric prou poemes, i se diu Morir a la por. Escric amb l'impuls nafrat, seguint la voluntat dels mots. Darrere he deixat el vent que remolina les llàgrimes, que corren per la gola ben endins. Escolte l'enrenou més profund de la sang. M'angoixa un fil timbant entre l'utopia i el pont que perdura els arbres secs. No és un somni d'infants esperar i esperar. Desconec la resposta, submergida en un insensible silenci i que esdevé ofegades veus, voraç d'esperança. El dolor recordat que mai no expresse és una gàbia d'ocells als ulls en combat constant per la llibertat. El desig d'un salt en l'abisme del temps que fins ara vagueja laberints d'incertesa. El cor de totes les dones s'ha omplit d'arena i batega pesadament la indiferència de tots els crits, de tota mort inútil. Els 4 poemes, com ja he dit abans, seran de les persones que han participat en aquest llibre i que estan així i que els avellis compartir-ho amb tots i totes nosaltres.
Amparo, quan la va conèixer, va escriure aquestes paraules. M'agrada la teva dolçor que contagies als altres. M'agrada la teva mirada que brilla amb la força de la persona que no abandona. Brinde per la teva gran lluita del dia a dia, del mes a mes, de l'any en any, perquè has sabut romandre. Brinde per la teva gran valua i les teves ganes de lluitar, per a aquella gran força que demostres més i més. Brinde per el teu puny alçat per defensar el teu ideal, per estar enfront de la batalla contra el vent i mar. M'agrada el teu somriure que m'obri a la pura realitat, a través de la teua saviesa i les teves ganes de volar. Volar. Volar romament en les teves idees i ensenyar-me a avançar. Volar a un futur que m'has ensenyat a canviar. Brinde pels teus somnis i les teves paraules que em porten a un món diferent que has sabut estimar. Et vull. No per el teu color de pell, sinó per les teves ganes d'avançar. El vull, perquè existisses i els fas volar a un món diferent que vull també mostrar. Avui, l'atzar es disfressa de moments i poder-te trobar, acompanyar-te, ha sigut verdadera felicitat, sempre vivint-te, canviant a més. Brinde per tu, perquè eres especial, perquè estàs en aquesta realitat. Els teus ulls són els meus que miren en el que tu has fet expressar. Sentint amb tu, lluitant amb tu, en les ganes d'avançar, estimar, viure, lluitar i sentir. Gràcies per existir. Gràcies a tu per les teves ganes de viure. Es besaren. Els amants es besaren baix la pluja de tardor. Un paraula els cobria. Ningú va veure el seu rubor. Es volien en puresa, es desitjaven en plaer. L'emoció sempre es travessa si es miren als ulls fixament. No hi ha distància en l'amor, ni regal més sincer que oferir-se l'un a l'altre en un comú sentiment. A manera de poemes, ventall de fulles, de colors, la nit ens espera. Gracioses notes de llum ens vigilen. Naixen nous estels. No tinc calé per seguir el ritme. Plore. L'energia està de festa i no ha tornat. Un crit mut avança en mi. Em falten mans. L'ombra refrescant un arbre, escapar en un viatge. Comença a ploure. Parle. T'estime. Soc fum desfet. Donatge a Alejandra. 9 lletres que composen un nom que encara guia el meu camí. Una dona a la que admire per la seva lleialtat, el seu entusiasme contagiós per la vida que li envolta. Una joia a la meva existència que plena d'alegria. La noblesa dels teus sentiments. Ets doctora en lletres de la vida. Les teues paraules carregades de saviesa ressonen al meu cor. Però més enllà de tot, em sento una privilegiada d'haver-te tingut com a àvia. Avui, més que mai, m'haguera agradat ésser al teu costat, compartint converses infinites i aprenent, com em deies, que la vida és una lluita endavant, sempre endavant. Bona nit a totes i tots, amics i amigues. Vaig a llegir el poema a Alejandra, que es diu Una vida. Arribares a tot, Alejandra, estigueres present a la República i vingué l'oblit i turbulent exili. Hagueres de fugir com lladre qualsevol d'una diferent pàtria que t'odiava i repudiava. No t'estranyà, no hi cabies. Tu havies lluitat per ser lliure, per ser dona lliure, per ser treballadora, no esclava ni presonera d'un ordre d'amuntonat silenci. I te n'anaves, t'arreplegar un temps convuls, amb somnis malaurats, amb reixes i madura per a esperits rebels.
tot es feu negre en aquella infeliç Europa del 39. Tenaç sobrevisqueres a la doble derrota. L'exili aparegué altra volta i et dugué a terra de promeses. Pogueres treballar ensenyant als infants. Va ser mare en una illa estanca per a tots aquells xiquets amb tanta i tanta fam. Passaren anys. La península un dia es tornà un cop auxiliadora i vingueres a la teua terra amb una vida digna, completament guanyada. Vas arribar discreta, sense soroll, callada, també sense record. Però el teu tarannà no podia eludir, i una vegada més, gran de la vida, lluitares amb els joves per la teua terra i per la llibertat. Ha sigut un plaer estar amb vosaltres així, en aquesta edició de Les nostres poetes i en la presentació del llibre, que pensem que és important per a que quede constància física de tot el que hem fet, ja que no sols queden els poemes, sinó que estan inclosos les fotos de tots els recitals i tota la gent que ha passat per ací, i ja com a mínim això és el que ens queda. Moltes gràcies per haver vingut a tots i a tots. Us esperem l'any vinent a Les nostres poetes i si no, l'últim dimarts de cada mes, com ja sabeu, a la Llengua de València. Moltes gràcies.